intentem fer un pop rock una mica modern, fresc, amb caràcter i amb sonoritat lo màxim internacional, però en català. I us heu plantejat en fer cançons en altres idiomes, com ara en castellà o en anglès? Sí, de fet, bueno, tenim el disc l'hem fet completament en català, abans havíem fet coses en castellà i en anglès també alguna cosa hem fet, mai l'hem publicat, però mai podem tancar portes a res. La música és universal. Els idiomes no hi ha fronteres per la música. Ens agrada molt tota la música que vingui de fora, sigui pop, sigui rock, som un grup molt obert, ens agraden molts estils i això també es veu en el CD, no, que és molt variat. A veure, jo tinc referents femenins molt bons en la música, també com Paramore, que hi ha la cantant la Hayley Williams, hi ha la de Tonight Alive, no sé, jo m'agrada molt també la figura femenina en un grup, però en aquest cas no tenim cap dona. On no heu tocat que et faria molta il·lusió tocar? Buf, a mi m'agradaria molt tocar el Razzmatazz 1. Home, dos llocs que per mi seria un somni, seria tocar la Marxa de Barcelona, per mi és una de les coses que em faria més il·lusió, i després tocar el Palau Sant Jordi, bueno, ja s'ha... És demanar molt, però bueno, sí, seria, per mi això seria, bueno, el més. Com t'imagines d'aquí 5 anys? Doncs, com a mínim, fent el que m'agrada. És a dir, sent segur, creient en el que estàs fent, i esperem que amb Bipolar fem molts, molts més concerts i que cada vegada la família vagi creixent. Això, per mi, jo ja afirmo. Esperant una senyal.